Una salutació a tots. En aquest vídeo us explicaré per què val la pena passar de col·laborar amb la parròquia, doncs amb la cistella, no? Quan passem la cistella a missa, doncs a fer una subscripció mensual. Mireu, primer de tot, això ens passa a mi també, cada cop portem menys diners amb efectiu a sobre, i per tant això doncs, vol dir que quan anem a fer la col·lecta doncs anem com menys preparats. Després també hi ha una altra cosa, que clar, els diners que tu dones a la cistella, com que no es poden comptabilitzar, no es poden desgravar. Per això des de la parròquia estem animant molt a que les persones es passin a fer o bízums o el que us diré avui, doncs, subscripció mensual, perquè ja veureu que amb això d'aquí us podeu desgravar molts diners i val la pena. Mireu, per fer una subscripció mensual jo crec que el primer que s'ha de pensar és quina quantitat vull col·laborar amb la parròquia, i això és molt fàcil de fer. Un diu, doncs mira, jo habitualment, doncs imagineu-vos, dono 10 euros setmanals, doncs bueno, ho multiplico per 4, són 40, i seran aquests 40 euros mensuals de la meva subscripció. Ara m'agradaria explicar-te una mica com funciona el tema de les desgravacions, perquè hi ha novetats del 2024, perquè ha millorat el sistema de la desgravació. Mireu, hi ha dos trams. El primer tram, els 250 primers euros, tu pots desgravar un 80%. Poso uns exemples. Imagineu que una família que ve per batejar el seu fill doncs vol fer un donatiu de 100 euros. Clar, com que està el primer tram, d'aquests 100 euros es pot desgravar un 80%, que són 80 euros. Per tant, la parròquia rep 100 euros, però aquesta família és com si donés només 20 euros. Per tant, això és un win-win. Ara imagineu-vos que hi ha una persona doncs, que es volen casar, no? I volen fer el donatiu màxim d'aquest primer tram. Doncs són 250 euros. Doncs aquests 250 euros, si calculem el 80%, són 200 euros. Per tant, diguéssim, la parròquia rep 250 euros, però ells és com si en donguessin 50 perquè tota la resta s'ho poden desgravar. I què passa per les persones que fan un donatiu que superen els 250 euros? Llavors aquí apliquem el segon tram. Pel primer tram 80%, segon tram 40%. Ha augmentat respecte a l'any passat, que era només 35%. I si ets una persona que ets recurrent, vol dir que dones cada any el mateix o inclús una miqueta més, doncs passes d'un 40% a un 45% de desgravació. Posem un exemple. Per exemple, una persona que dona 500 euros. Doncs aquests 500 euros doncs, se li aplica al primer tram el 80%, per tant sortirien 200 euros, i del segon tram, d'aquests 250 euros següents, se li aplica un 40%. Per tant, és com si se li pot desgravar 100 euros. Si sumem 200 i 100, surt 300. Per tant, la parròquia rep 500 euros, però aquesta persona amb la desgravació és com si només en donés 250. Tenint en compte això d'aquí que he explicat, ara posaria com 3 exemples que es poden aplicar a la parròquia, tenint en compte això que he explicat ara. Primer de tot, si ets una persona que dones només 1 euro a la setmana, doncs jo et diria que et passis als 5 euros a la setmana. Per què? Perquè amb la desgravació és com si donguessis només 1 euro. Us ho explico, Si tu dones cada setmana 5 euros, et passes als 5 euros, clar, això equival a 20 euros setmanals i a 240 mensuals. Com que estàs en el primer tram, doncs et pots desgravar un 80%. Per tant, la parròquia rebria 240 euros anuals teus, però tu, en veritat, és com si en donguessis només 48. Si aquests 48 es divideixes entre els 52 diumenges que hi ha en un any, doncs llavors et queda menys d'un euro. Per tant, si dones 1 euro, passa't a 5, però amb la desgravació, que així ho podràs recuperar. Ara fem uns exemples de diverses quantitats. Ja veureu que hi ha com una regla que diu que si tu et subscrius, doncs del que dones pots recuperar la meitat. Per exemple, una persona que dona 10 euros setmanals, que serien 40 mensuals de subscripció, serien 480 anuals. Fent els càlculs, doncs equival que si dividim entre els 52 diumenges, ella paga 10 setmanals, però en veritat, o sigui, la parròquia rep 10 euros, però és com si la persona només donés 3,6, que és menys que la meitat. Si una persona dona 20 euros setmanals, que serien 80 mensuals, en veritat, fent els càlculs del que es desgrava, és com si en donés 9. I aquí veiem que hi ha com una regla, que del que tu dones es converteix a la meitat. Perquè fixeu-vos, dels 20 passes a 9, dels 50 passes als 25 i dels 100 setmanals passaries a 53 setmanals. Val molt la pena fer la subscripció. I ara imagineu-vos que hi ha una persona que diu, mira, mossèn, a mi m'és igual. O sigui, jo el que dono a la parròquia és com un donatiu que dono i ja està. Doncs llavors jo diria, dona el doble del que tens pensat, perquè si dones el doble, llavors
la parròquia rep el doble, però tu pagues el mateix. Ara imagineu-vos, mirem a l'inrevés, una persona que diu, jo dono 10 euros setmanals, que són 9 aquí, doncs donen 20, doble, perquè llavors si dones 20 és que com si continuessis donant els teus 9 euros setmanals. O jo dic, mira, jo dono 25 setmanals, doncs dona 50, perquè si fas la desgravació, doncs es converteixen els 25 setmanals que tu ja dones. Val? Per tant, fixeu-vos que això val molt la pena, passar-se de col·laborar a la cistella a una subscripció mensual. També vull acabar el vídeo dient que quan es fan aquests còmputs, jo ho he explicat com si només donessis diners de desgravació a una parròquia, a la nostra parròquia. Si tu dones a altres entitats, és veritat que Hisenda, quan fa el càlcul, doncs aquests 250 euros doncs fa el càlcul de tots els diners que has donat. Si has donat en altres llocs, aquest 80% doncs es distribueix entre el que has donat. No? Però el segon tram sí que serien aquests 40 o 45% si ets reincident doncs, amb això. Val? Per tant, doncs bé, crec que val molt la pena i per això us animo a passar-vos a la subscripció mensual. Moltes gràcies.